aquestes negociacions també han sorprès a moltíssima gent. Un d'ells, un dels sorpresos, és Esbatlle de Palma. José Ila lamenta que se col·labori amb el règim de Teodoro Obiang i entén que Uts Klassen haurà d'explicar en els abonats del Mallorca per què ho ha fet. No ens han demanat opinió, és una cosa que el Mallorca fa per la seva compte, supos que ells tindran el seu interès. Jo, si he de cercar aliats, ho cercaria entre països que puguin presumir de democràcia. Jo com a Esbatlle de Palma el que vull és tenir un Mallorca a primera divisió, és el que m'interessa. La resta és una societat anònima que fa la seva política de club i ells encertaran o no, té un president al front que donarà compte als socis del que fa. Nosaltres el que volem és el que he dit abans, que el futbol sigui un esport que a la ciutat de Palma formi joves nins i nines en valors positius i a millor. Guinea Equatorial en valors democràtics no podria presumir. També s'ha referit a les negociacions del Mallorca amb el govern de Guinea Equatorial el president de la Federació Balear de Futbol, Miquel Bestart, un home que ja sap què és sortir escaldat després de tractar amb Teodoro Obiang quan la selecció espanyola va anar a jugar un amistós allà a Malabo fa un parell d'anys. Jo primer de tot m'agrada parlar de deport, m'agrada parlar de futbol. La veritat és que Guinea Equatorial és una dictadura, tots saben ja les responsabilitats que hi ha hagut quan ha anat la selecció espanyola, etcètera, etcètera.